de molts reixes, però del circ campeador jo no la sento. Bueno, però jo és que m'he centrat en la figura de Jaume I. Però jo soc xurre, saps? Jo soc xurre, que va pintar així el 46. Però resulta que després d'ensenyar-me a mi el valencià, li vaig dir al home de Picasso que m'havien ensenyat mal el valencià. Perquè així s'estan fent molt els catalans. Com els catalans són treballadors i ahorratius, pues nosaltres podem ajudar-los també. Però vostè sap per què? No, però és que és veritat, però és que molta gent probablement no sàpia el que està passant en la comunitat valenciana. Vostès saben que el català és oficial en la comunitat valenciana? El català s'està implantant en València. No, és oficial. Digue'm vostè com li diuen els xiquets en Catalunya. Altres. Com li diuen els xiquets en Catalunya? Esta dona m'ho va dir. Canalleta. Canalleta, però és canalleta sinó una paraula. Entonces ara ja són xiquets. Bueno, el tema de lo que vos estava dient a vostès, jo ahir vaig publicar un artícul, me van publicar un artícul en el Levante que jo el vaig enviar perquè, bueno, em vaig desfogar, vaig escriure l'artícul i em vaig enviar al Levante i pensava que no anava així i el tragueren ahir. Jo és que estic enfadat i molt cabrejat en Esteban González Pons, que vostès saben que era el cap de llista del Partit Popular en les passades eleccions. I l'home, l'altre dia, quan va ser publicat l'acord de que el Partit Socialista en les Corts, en el Parlament espanyol, aprovar una moció d'Esquerra Republicana per tal de donar-li 300.000 euros, que vos he dit en la conferència, a Acció Cultural del País Valencià per a difondre el català. De País Res. ¿Vostè no ho sabia? De País Res. Bueno, del País Valencià. Sí. Bueno, pues Isque González Pons diguent-li: oiga, ¿cómo es posible que los socialistas apoyen una moción de izquierda republicana para que el catalán sea difundido en Valencia si en Valencia no hablamos catalán? Veritat que això està ben plantejat? Pareix que tinga raó el senyor González Pons. Però és que el senyor González Pons és el que oficialitza el català en la comunitat valenciana. És que el que ens ha passat als valencians, la gent no ho sap. La gent no ho sap. I vos el vaig a contar a vostès ràpidament. Quan governava el senyor Aznar en l'any 96, sense tindre la majoria absoluta, la clau la tenia el senyor Jordi Pujol. Estem parlant en l'any 1996. Y Jordi Pujol le digué a Aznar: si quieres que yo te dé la mayoría de gobierno, hemos de conseguir la unidad lingüística entre el valenciano y el catalán. Y Aznar le dijo: háblalo con Zaplana, que era el presidente en su día, y resolved el asunto. Y Pujol es va reunir en Zaplana en l'any 1996 en Reus, en el Mas Calbó, i signaren un document que va ser redactat per el primer conseller de Cultura del PP de la Generalitat Valenciana, Fernando Villalonga, on els valencians, la Generalitat Valenciana, Zaplana, es comprometia a crear una Acadèmia Valenciana de la Llengua depenent de l'Institut d'Estudis Catalans. D'eixa manera, en l'any 1998, el 13 de setembre, s'aprova la llei de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. De quina llengua? Ara hauran firmat para que no se ensenye el castellà. Espera un moment. De quina llengua se fa l'acadèmia? I què és el que fan? Nomenen a 21 acadèmics. Els fiquen a tots un sou de 6.000 euros per anar 2 vesprades al mes. Ja estan tots comprats.
ficaren dels 21 a 17 catalanistes de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Universitat i a 5 valencianistes de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, que com cobraven els mateixos 6.000 euros que els catalans, votaven tots el mateix, perquè com cobraven tots el mateix, votaven tots el mateix, per unanimitat. I el dia 9 de febrer de l'any 2005, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua creà en el Pacte de Reus entre Jordi Pujol i Zaplana oficialitzar el català en la Comunitat Valenciana. I l'oficialitzar un mes després de que el dia 8 de gener es reunira Esteban González Pons en casa de l'expresident del Parlament de Catalunya, Joan Rigol, de Convergència i Unió, en el germà de Pasqual Maragall, Ernest Maragall, en el número 2 de Carod Rovira, Josep Bargalló, i al signar en l'acord de que la nova acadèmia que anava a traure aquest dictamen per a legalitzar el català en la Comunitat Valenciana utilitzaria la doble denominació tant de valencià com de català per a designar a la llengua valenciana i que la llengua valenciana apareixeria com un dialecte del català. I aquest pacte de Barcelona signat entre el PP valencià González Pons, Josep Bargalló d'Esquerra Republicana, Ernest Maragall, germà de Pasqual, Partit Socialista Català, i Joan Rigol de Convergència i Unió és el que va donar cos a l'acord de 9 de febrer del 2005, un mes després de la visita del senyor Pons a Barcelona, on es legalitza per primera vegada en tota la nostra història el català com a llengua oficial en la Comunitat Valenciana. I això segur, senyors, baix un govern del Partit Popular. És veritat que el català es començà a impondre-lo en l'escola en l'any 1982 el Partit Socialista per mig de la política lingüística de Joan Lerma i Cipriano Ciscar. Però mai es legalitzà el català en la Comunitat Valenciana. Es ficà en les escoles, en els llibres de text, en la televisió valenciana, en les administracions, aleshores, a més, espectacle, vehicle, nosaltres, servei, tot això se va impondre en la consciència de la gent. Però mai es legalitzà. Fins l'any 2005, on l'Acadèmia Valenciana de la Llengua proclamà el següent: és una realitat que a Espanya hi ha dues denominacions igualment legals per a designar aquesta llengua, la de valencià i la de català. Això és el que va dir l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. I és l'acadèmia que avui tenim, que nega la nostra substantivitat idiomàtica. Una acadèmia que ens costa als valencians 700 milions de pessetes anuals per a negar la nostra identitat i la nostra substantivitat idiomàtica. Ojo, senyors, que ens l'estem jugant. O ens carreguem aquesta acadèmia o ens juguem el futur. Perquè darrere de tot això és el que estic jo dient en la meva conferència, està el nostre futur com a poble, perquè els catalans estan allà en l'escopeta a carregar. Els catalans volen tot el de nosaltres. Volen, perquè no el tenen, un regne que no tenen. Volen aquesta dignitat que no han tingut mai en la seva història. Volen una literatura, per això diuen que els clàssics valencians escrivien en català, perquè ells no tingueren aquesta literatura. Volen la nostra cultura, volen la nostra identitat, reivindiquen geogràfica i políticament la Comunitat Valenciana com a part dels països catalans, perquè ells volen crear una nova nació en nosaltres i en els mallorquins i els baleàrics. Per això nosaltres devem d'opondre-nos a la catalanització de la Comunitat Valenciana, del nostre regne, de la nostra identitat i de la nostra història, perquè si no estarem fent el joc als catalanistes. Per què ara volen ficar així la TV3 catalana? Per a tornar de nou a tindre ahir el virus clavat del catalanisme en la consciència de tots els xiquets. No tenen prou el catalanista Canal 9, que mos omple tots els dies de catalanisme la nostra casa, i ara volen ficar-nos la TV3. O lluitem contra el catalanisme o este poble a poc desapareixerà. I la nostra consciència de valencianitat desapareixerà. Per això tenim que rebel·lar-nos. I com els mossàrabs, que estigueren sigles i sigles des del segle VII fins al segle XIII, lluitant, defendent la seva personalitat
defenent la seva llengua, defenent les seues costums i defenent la seva religió, nosaltres, els valencianistes, devem defendre la nostra identitat valenciana contra el catalanisme. Pues el señor Rovira ha protestat y el señor Pablo ha marcha atrás. Diu que era una broma. Ja li fill de bruja a tots els del sol. Sí, jo sé molt. Jo sols, Juan, pudiera dir una cosa. Jo no sé si l'Acadèmia Valenciana de la Llengua tenen raó o no tenen raó, però unes persones que se posen 1.000.000 de pessetes al mes de sueldo, 1.000.000 de pessetes al mes de sueldo, encara que tingueren tota la raó del món, no me fia d'ells. Perquè se burlen de tots els treballadors d'Espanya i se burlen de tota la crisi que apareix que es mos ve damunt, perquè ells segurament no tenen crisi. Alguna pregunta més? A més, és l'única acadèmia de tota Europa amb els acadèmics cobren. Però per què cobren? Perquè tenen que dir mentides. Si no és cobrant, com tenen que dir mentides? I ja no som una la veritat. L'únic que jo dic que el meu pensament és el següent, de que tu lleves la forma de parlar un poble, la forma d'expressar-se, te lleven en personalitat i te lleven tota la categoria que té. I se va al cloc. I més a acabar jo, això també. Alguna pregunta més? Jo voldria fer una pregunta. Per què el Ministeri de Cultura, que no és català, Ministeri de Cultura espanyol, quan diu a quines llengües pots traduir el teu escrit, no cita el valencià en ningú moment? Te diu castellano, català, bable, gallego, i la llengua valenciana. ¿A qué podem atribuir això? Pues mire vostè, el Ministerio de Cultura és socialista, no? El Ministeri de Cultura és socialista perquè és del govern del senyor Zapatero, no? Bueno, però és que jo ja fa anys que m'hem notificat. Bueno, tampoc sé si manava entonces el socialisme o el PP. Jo vaig recibir la carta del Ministeri de Cultura en la qual se me diu això. Lenguas a las que usted puede traducir sus escritos. Castellano, torno a repetir. Catalán, bable i gallego. I del valencià n'hi ha. Pues clar, per què? Perquè si nosaltres en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la nostra acadèmia, la que tenim nosaltres, aprovat pels valencians, per la Generalitat Valenciana, pagat per els valencians, escrita a la Conselleria de Presidència de la Generalitat Valenciana, nega l'existència de la llengua valenciana. Si nosaltres mateixa, la nostra Generalitat Valenciana, nega l'existència i diu en el dictamen de 5 de febrer, de 9 de febrer, que el valencià com a llengua és la mateixa que el català i que és un dialecte del català, doncs què és el que fan en el Ministeri de Cultura? Ficar català, s'ha acabat. Entonces venim a resumir que el culpable no és a soles el català, que el valencià també té una gran culpabilitat en la seva pròpia desgràcia. Sí, senyor, però és que això ens passa a un muntó de coses. És que els valencians... A este senyor que ens ha fet aplaudir per un ratet, li digué estos días en una conversació amb un altre senyor així, diu, sí, precisament, és que nosaltres, la costum que tenim els valencians, les dones no. I això les lliberé a elles. Però els valencians tenen la costum de la Xina. Sap això el que és?